Pero el mundo que come, a través de una buena alimentación, puede mejorar su calidad de vida, ¿no? Nos conocimos con Valentí, le presenté el proyecto y en una hora se decidió. Els projectes que tenen impacte amb la població, sigui a nivell social o sigui a nivell econòmic, sempre neixen de molt pocs individus. Jo treballo amb tema de la salut en general i la nutrició és absolutament fundamental, sobretot en nens i joves, a veure si podem imbuir el tema de la salut com una prioritat. Alicia is an incredibly important project. El projecte Alicia és un projecte global y en aquest sentit tots són elogis. No solamente van a conseguir los objetivos de ser un referente en el mundo, sino que van a conseguir un objetivo que seguramente nunca se lo habían planteado, que es que van a ser un referente en la historia. I think it's very exciting and very ambitious. No conozco algo parecido en Europa. Sense Alicia, com organitzaríem o sistematitzaríem o com explotaríem, en el millor sentit de l'expressió, las innovaciones aplicables a la cuina? Yo pienso utilizaros mucho y llamaros y hacer muchas preguntas, dudas, desde luego me parece fundamental. Y hoy estoy feliz porque realmente descubres el sentido y que esto no es una cosa abstracta ahí colocada, no, esto es una cosa muy útil, fantástico, enhorabuena. Cal que vingueu, cal que ho coneixeu, cal que veieu totes les grans possibilitats que planteja una instal·lació com aquestes. Totes les fruites són dolces i àcides. No ho sabeu? I no n'hi ha cap producte fora d'aquest. El plàtan també. Molt bé. La majoria d'aquestes peces són blaves, veieu? Sí. Són les que són de color blau. Què deuen representar? L'aigua, exacte.
Sembla aigua, però el que aquest científic posa en les copes són destil·lats. Això és una espuma de crema catalana. I farem una sopeta de pèsols. Molt bé, doncs va. Ai, també hauries de menjar fruita, que és molt bona. Sí, però pica? És que està tan bo. Aquest pastís. Ai, és millor que l'àvia.